¿Algú se'n recorda d'esta casa de qui és? De Joan Fuster. No, no. Quina és la casa de Joan Fuster de les dos? La número 10, molt bé. Algú recorda en quin any va néixer? 1922. Què estudia Fuster de jove? Dret. Dret, molt bé. El llibre més important que escriu en el 62 és Nosaltres els valencians. El coneguem perquè ha escrit molts llibres molt importants. Però de què penseu que vivia Fuster? Què penseu que és això? Com se guanyava els diners? Revistes. Vale, fer articles d'opinió. Aquesta imatge sabeu el que hi és? Quina? Va ficar la segona bomba a casa, el segon atemptat. Ja sí, doncs veiem el resultat. Per què el volien matar? Volien matar-lo un poc per lo que ell representava. Això és el que li va matar? No va matar a Fuster, això. Fuster va morir d'un atac al cor perquè no se cuidava massa bé. Realment va morir molt jove, va morir en 69 anys. 69? Això és jove. El corrent d'aire que s'esquilla per la porta fa volallar la cortina de randes que no arriba fins al terra. Abans, en Joan Fuster tenia un rostre més agressiu. Ara ha adquirit una mica de serenitat. Fa panxeta i un inici de papada li tapa gairebé tot el coll. Els seus ulls són inquisitius i semblen els ulls d'un gran ocellot arrecerats darrere les seves ulleres de curt de vista. Hòstia, veig que porto els pantalons de ple de forats. Doncs som-hi. Qui és Joan Fuster? Doncs, mira... Mare meva, no és una pregunta retòrica que m'esperava jo en absolut. És una càrrega de profunditat. La mesura de totes les coses. Fuster té una definició d'ella. Mesura de totes les coses, però bueno. Josep Renau va dir: Joan Fuster ja no és una persona, Joan Fuster és una categoria i és una categoria de país. Una persona molt valenta en un moment històric determinat i puntualíssim. És un principi i un després. Una cosa molt senzilla, la veritat. És un dels grans escriptors intel·lectuals humanistes de l'Europa del segle XX. Quan jo vaig començar a cantar, el Fuster era un déu. És un personatge únic i polipersonatge. Bueno, amb una projecció realment internacional. Ostres, mare de Déu. Pues jo crec que és el papa i l'antipapa. És a dir, és un pur esperit contradictori. És tan enigmàtic, és tan heterodox, que implica un milliard de coses diferents. És com una matrusca, no? La figura aquesta que dins d'una figura destapes el cap i neix una altra, i tornes a obrir i neix una altra. Fuster és una matrusca valenciana. Esa especie de encierro en el pueblo valenciano de Sueca, donde todavía vive el escritor valenciano Joan Fuster, hace decir a algunos que se trata de un escritor solitario. Evidentemente vivo aquí solo en un pueblo que hay bastante tranquilidad para poder trabajar, pero el aislamiento es bastante relativo. Quan he entrat així m'he sentit jove.
i he recordat l'emoció en què jo anava a Sueca. L'objecte que me'l posa davant de seguida és la butaca, perquè ell vivia, jo diríem que, enfonsat en la butaca, no? El tocadiscos, clar, i Bach sonant. Jo trobo que era, i és, un racó desordenadament acollidor. Era el lloc on llegia, era el lloc on rebia i era el lloc on escrivia. Tu vas fer-li l'última entrevista. Jo crec que sí. Jo, l'última entrevista, per dir-ho d'alguna manera professional, jo crec que sí que va ser l'última. Vam arribar allà, a Sueca, vam tocar i l'home va obrir, estava esperant-nos, ja vestida, diríem, de carrer, no? Jaqueta americana, pantalons, diríem, per anar així. I se vam saludar i vam anar directament al restaurant de l'Estany de Cullera, Casa Salvador. Li vaig dir que m'agradaria fer un llibre d'entrevistes. Ell portava uns quants anys que no concedia entrevistes, s'havia retirat. Jo volia que quedara un testament del darrer Fuster. Recorda que una de les primeres coses que me vas dir és que... Diu, bueno, esta conversa és pòstuma. Mm. Per què vas decidir morir-te? Per què? Perquè estava fart. No, no tenia cap interès, massa interès en els cares, però el que s'ha de veure. Era un mort en vida. Textualment havia dit ell per un cert cansament físic i moral. Fuster es tanca en casa. I aleshores només està per als amics. Però jo no sé allò, ja no era allò, ja no era la Meca. Aquí ja no hi havia la casa del Sant Pare que cada nit estava oberta i que s'intentava canviar el país. Morir-se en vida vol dir tancar-se a tot això, tancar la porta a tot això. Ja eren uns anys que ell es movia poc. Això què serà? El 8... El 8... El 90, 90, 92, un any abans d'ell morir. Sí, sí. No, uns mesos. Mesos. Ah, mesos encara, collons. Havies començat almenys a fer versos en castellà i decidixes per al català en un moment en què suposa que si ara això és costós en aquell moment... Sí, ser... bueno, devia ser una fascinació com qualsevol. Si ara preguntes, no sabria contestar-te com va passar això. Com triar aquesta llengua? Ficament no ho sé. Aquí hoy el moreno vende más barato, chicas. Ay, madre mía, chicas. Sí, buen día, hermana. Hola, adiós. Ya te vaig. Segurament a un home nascut abans de la Guerra d'Espanya, d'una família conservadora, i en un poble de cultura tradicional com és Sueca, era difícil pensar que apareguera un pensador com Fuster, no? És molt difícil, és gairebé un entre cometes, un miracle, no?, que una persona decidís escriure bàsicament en català. Com comença a escriure? Qui l'anima a escriure? Hi ha un misteri, que és el gran misteri de Fuster. Fuster arriba a tindre el carnet de la Falange, com tots els joves de l'època,
El seu pare és el cap del carlisme a Sueca. Per tant, ell es fa en aquest ambient familiar cristià catòlic. En casa érem persones piadoses. Mi padre era carlista. Esto da un poco la medida del ambiente en que se desarrolló mi infancia, mi adolescencia. Quizá no era el clima más apropiado para despertar una vocación de escritor. De la posguerra prefiero no hablar. Mis recuerdos no son precisamente de esa época muy agradables y prefiero olvidarlos. Sueca no ha canviat molt. Era una societat molt rural, monolingüe, evidentment, i en un nivell cultural molt mitjanet. Des del punt de vista cultural, era un desert. Em van fer estudiar una odiosa carrera, que és la carrera de, que era la carrera de dret. No vull dir que sigui odiosa en si, però ho era per a mi. Vaig intentar exercir la professió així, i clar, quan jo tampoc tinc caràcter per atendre el client i pegar-li palmetes i perdre el temps en els jutjats i cares d'estes. Però sí, em vaig deixar finalment. Va deixar, diríem, el camí que la biografia li havia marcat i va intentar viure de l'escriptura, cosa que era una autèntica temeritat, com se va demostrar tota la vida, no? Que difícilment arribava a final de mes. En la primera revista, Claustro, ell escriu en valencià una carta perquè la publiquen i els responsables de Claustro li contesten en castellà, dient-li, hemos intentado descifrar tu carta, perquè ells, encara que eren valencianoparlants, entenien que en aquella època la llengua de cultura era el castellà, no? I Fuster es contesta en una altra carta en francès. Se queden tan parats que això provoca la reflexió i tots acaben passant-se, diríem, al valencià escrit. Això són decisions personals. Jo crec que ell arriba un moment en què diu la meva llengua és aquesta, com jo mateix. Jo em poso a cantar i dic, escolta, i em diu, no, és en castellà, no? Diu, i per què? Per suposat, escrivia molt en castellà perquè s'havia de guanyar la vida i la vida te la pagaven si publicaves en castellà. Publicava en aquella època a la premsa en català, era impensable, no? No devia de ser gens fàcil escriure en català al País Valencià, però és que fins i tot en aquell moment al País Valencià no devia ser fàcil el simple gest d'escriure, no? I això és una soledat que hi va pagar molt. Jo vaig començar per descobrir la llengua, posem per què és. Però descobrir-la d'una manera primària i sense encara saber què era això. Fins on podia arribar. Quines implicacions pràctiques podia tenir. Per a mi era la meva llengua, era una llengua en la qual podia fer uns versos, posem per què és. Clar, en aquesta època, a banda de per tot la dictadura i tal, jo imagine que damunt una professió artística i en valencià hauria de ser supercomplicat. Però en aquella època, tant com ara, existeix aquesta fal·làcia de aquest pensament, que per a mi és un prejudici de no, si ho fas en castellà, arribes a més gent, triomfaràs més. Treballem amb material sensible, que són emocions. Doncs quina emoció més honesta i més sincera que la pròpia llengua, que és un codi, no? De fet, jo crec que, o sea, jo no m'he plantejat aquesta elecció. O sea, no hi ha hagut un moment de dir, ai, escriure en valencià o en castellà. Jo vull treballar en valencià i vull viure en valencià i això és el camí per a mi. No sé, jo no em plantege quan faig música fer-la en valencià per a salvar un poble, ni un país, ni un estirp, ni res, perquè me naix així, no? I és, me pareix autèntica així, no? I és com... A vegades és una qüestió de poca autoestima lingüística, cultural, acadèmica. La meva
la meua vista és millor que la meua oïda, entens? És a dir, que puc llegir segurament sense les ulleres, però sempre m'ajuden prou. El prou comença dient, hi hagué un temps en què jo també escrivia versos. Em vaig escriure massa, sens dubte. El present volum només en recull una part, i igualment massa. Jo crec que era un bon poeta, el que passa és que possiblement era millor lector. Però sí que devia haver un moment en què ell se n'adonava, no? Que la força, lo millor de la seva literatura estava més en la idea. Antoni Comas li va dir, lleva-te'ho del cap, tu mai no seràs un gran poeta, lo teu és la prosa. Creus que era un bon poeta? No. Jo no. No, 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 No vull dir que no sigui un bon poeta, però no és un poeta que m'agradi. M'agrada més la seva prosa. M'agrada molt més la seva prosa. Ell creu que no pot aportar res i deixa, diu, la poesia per l'assaig, cita textualment, per raons d'estricta eficàcia social. Ell vol influir. Criatura dolcíssima que fora... T'explico l'anècdota. L'Eliseu Climent me'l va portar a casa i el va fer seure en el silló més còmode que vaig trobar. I, li va... I al cap d'una estona me l'avergonyi i li vaig dir, Joan, he musicat un poema teu, que el puc cantar? I la contesta va ser, no. Em vaig quedar glaçat i vaig pensar, doncs ja està, doncs és no, i si el Fruster em diu que no és no, i s'ha acabat, no? Només faltaria. I ell va dir, no, és que jo he escrit, però dels meus poemes no m'agraden, no me'n sento orgullós. I si tu els cantes, mirant a mi amb aquells ulls, que és que s'ha de veure la imatge, amb aquells ulls així, clavant-te, diu, si tu m'ho cantes, ara resultarà que els meus poemes s'escoltaran i jo no vull això. Doncs, al final va dir que sí, Sí, que sí. Tu ets sentimental? Sí, com tot fill ben parit, que és de senyora. Aleshores, és possible compaginar aquesta... o sigui, la teva sensibilitat amb aquesta actitud racionalista davant del món? Sí, pensa que un racionalisme no fora un racionalisme raonable, sinó comencés per partir de la base de que l'home és un animal, un cos, un cos amb totes les seves complicacions, Clar. Complicacions que vols fer-hi. Una cosa és el Fuster intel·lectual i l'altra és el Fuster humanitzat, no?, proper. Jo me'n recordo que sortint de no sé on va venir a veure'm en un recital al País Valencià i em va portar a passejar a ensenyar-me el poble, que tampoc sé quin és, o sigui, perdoneu, I anava comentant coses de les cosetes normals, dels plats que li agraden o de què t'agrada a tu, etcètera, etcètera. Em recordo que anàvem de bracet, me'n recordaré sempre, i així, no? I això era una altra personalitat. Puc dir que a mi em representa un gran honor que Fuster també sigui maricón. A mi m'agrada dir maricón per escandalitzar, perquè a vegades les paraules fines serveixen per apaivagar la marginació que es pateix, no? I jo crec que... A més, tinc entès que tant com va poder, va ser feliç. I que es fotin. Com que ja sóc vell, ja ho puc dir així, jo. Criatura dolcíssima que fores. La sola arriba forta, un deix d'idea. La mà que entre les meues perdurava. Criatura dolcíssima, un miracle. Total o prosperada llum que fores.
grat de llavis per tot i branca exempta. La sola riba forta, un deix d'idees... Si tu ho llegeixes, la criatura dolcíssima, ell se va expressar moltes vegades en articles, etcètera, etcètera. Jo crec que no va fer mai cap declaració d'heterosexualitat. I si llegeixes els seus poemes, són un cant a l'amor homosexual. Bueno, jo no, només ho sé entendre així, o sigui que... Igual com molts futbolistes no eixen de l'armari, doncs Fuster no va eixir de l'armari, va fer un altre tipus de reivindicacions més vinculades a una llengua i a una cultura i a la millor a altres qüestions pel moment històric no les va fer. I és totalment respectable, cadascú sap fins a quin punt vol obrir-se, no obrir-se, lluitar per unes coses o per unes altres. Clar, és que, clar. Això que cada un ha de triar les seues batalles, no podem estar sempre en tots els fronts. Jo, per exemple, escric moltes cançons que són compromeses i altres cançons que són més íntimes, més personals, que parlen de temes privats. Què sóc? Un cantautor compromès o no sóc un cantautor compromès? És que a vegades la dicotomia és un poc capciosa, en el sentit que tot és política, tot. Sí, el fet personal, lo personal és polític, no? Que no sé qui ho dia, però tenia raó. Jo estava fent un doctorat a Brown University sobre les relacions entre les diverses nacions culturals de la península Ibèrica. Bon dia. Bon dia. I, clar, el meu enfocament era sobre els gallecs, els portuguesos, els catalans, els bascos i els castellans. I estava parlant un dia amb Jeffrey Ribbons, que és un professor anglès i catalanòfil, i em va dir: toma, aquest llibre, has de llegir-lo. I és de Joan Fuster, Nosaltres els valencians. I la veritat és, era la primera vegada que havia pensat en la qüestió valenciana. El 62 és l'any sant dels valencians, perquè Fuster publica tres llibres de temàtica, diríem, cívico-política. Nosaltres els valencians, que és el primer, és un llibre que l'encarrega Max Kanner, perquè començarà una editorial que se dirà Edicions 62, i Fuster se posa i l'escriu en 3 mesos. Segons la seva confessió, amb l'única ajuda de la Casa Soberano i la Casa Ducados. Ernest Lluch va dir que Nosaltres els valencians és el llibre que diferencia el pas de la prehistòria a la història dels valencians. Perquè fins a Nosaltres, els valencians, la visió que se tenia del país era en pur folklore. Nosaltres, valencians, és una visió del País Valencià des del segle XIII fins a l'any 60 d'una perspectiva crítica, és a dir, intentant eliminar tota aquella colla de tòpics, aquella visió localista, provinciana, espanyola, sumissa. Si això era Levante Feliç, si així érem molt rics, si així teníem la millor terra del món, que no veieu que això és mentida. I, per tant, era una invitació a... Pensem-hi, reflexionem això. Almenys per a mi representava una ruptura. Mai s'havia explicat d'una manera tan clara quina era la situació real del País Valencià. I perquè la gent havia fugit de dir-se País Valencià per dir-se Regió Valenciana. Ningú havia fet un estudi personal, però també col·lectiu, de què podíem ser i què érem els valencians. Em va fer que prenguera consciència profunda de la meva condició de valencià, de valenciano parlant, de la llengua que jo sempre havia parlat tant a casa com al carrer. Algú que és capaç de crear en 2 mesos una obra
com nosaltres els valencians, que és una de les obres més importants i definitòries de la nostra cultura i de la nostra literatura, són coses que passen poques vegades. És com quan penses que l'Empire State es va construir en 11 mesos, no? Són coses que passen poques vegades, però de tant en tant passen. Però, clar, els valencians no llegeixen. És que no llegia ningú en català. Els valencians, en canvi, llegeixen El País Valenciano, perquè està escrit en castellà. País Valenciano pertany a una col·lecció publicada per Destino de guies d'Espanya, fetes per autors molt famosos. Pío Baroja n'havia fet una, pensa, sobre el País Basc. És una guia que explica el país per gent de fora i per gent de dins que no coneix el seu país. Molt divertida, molt àcida, com tot el que fa Fuster, però és una guia, tu. Ja està. Hi ha un tipus de país que Fuster l'emprenya, que és el país de només folklore. Tenemos empedernida la mentalidad interesada, avara, mezquina del labrador y su ambición timoratamente terruñera. Nos deslumbran y embaucan con facilidad el primer charlatán o el primer titiritero venidos de fuera. Y como pueblo rural, somos, en fin, un pueblo sedentario. Ha de angustiar mucho el apuro para que los valencianos abandonen su tierra. Yo diría que estic plenament d'acord, i més en aquella època. Jo entenc que hi hagi gent que es poguera ofendre, perquè al final no mola quan t'assenyalen i te trauen els defectes, no? Jo crec que també és un poc provocador. És a dir, que la crítica la fa des de l'autocrítica. És ell mateix, un valencià, el que està escrivint aquestes coses. I moltes vegades també és una crítica a les classes dominants, que havien fet de la terra, o de la gent de la terra, una imatge idealitzada. Perdó, però, o sigui, com que sempre estic en el tema de les xarxes, però imagineu això en Twitter. Jo estava pensant... Li hagueren cancel·lat, Fuster cancel·lat... haguera sigut... Va somoure un poc la societat valenciana, no? En el bon i en el mal sentit, vull dir, sectors que estaven en ganes de reconèixer-se en aquesta visió i sectors que estaven disposats a matar. Una gran part de les forces vives es van posar en contra del senyor que havia escrit esta guia del País Valencià. I s'inicia una campanya anti-Fuster per prohoms de la política valenciana i del periodisme valencià molt de dreta. Aquella campanya consisteix en dir, per exemple, que és un brutalment antivalencià, que és un catalanista. Se tracta d'intentar desacreditar-lo des d'aquelles coses més fàcils, que saben que el públic corre, no? Piquen. I aquest llibre té un problema, que normalment s'oblida. I és que aquest llibre li l'havien encarregat a José Unbuena, director de les províncies. L'editorial li lleva l'encàrrec a José Unbuena i li dona a Fuster. Clar, quan Fuster el publica, Unbuena comença l'atac més furibund conegut mai contra un escritor. Hi ha una reacció furibunda, però va ser una reacció terrible. Fins al punt de que el van cremar en una falla. Bueno, el van cremar en efígie, clar està, no? Trauen en una cabalgata i després cremen un ninot seu. Això és un acte inquisitorial. Això no és una broma, no és una metàfora inocua. Anem a per tu. Quina falla et van cremar? No, em van cremar amb una petita falla ambulant que feien una gran desfilada, que es diu la cabalgada del ninot.
i em van cremar davant mateix de l'Ajuntament de València, on des del balcó presidien totes les autoritats, des de l'arquebisbe fins al, en fi, el governador, els alcaldes. I van aplaudir tots. Segurament, sí, jo no hi era. Encara que m'hauria de molt veure, saps? Et van cremar perquè... I a partir d'aquesta època és quan a Fuster el declaren Bête Noire, no? La bèstia negra dels valencians ben entesos. Se queda en el País Valencià sense lloc on publicar. I se queda sense ingressos i sense capacitat ni tan sols de contestar. Li va suposar l'apartheid en València. Va ser l'apartheid, ell escrivia en el Levant, em pensa, una pàgina que va desaparèixer. Què t'agradaria parlar sempre? Oh, esclar, m'agradaria parlar de la Mona de Pasqua, vull dir, de qualsevol tema, d'aquests temes, dels moltíssims temes que hi ha. Cada dia quan obres el diari i te'l mites, o quan llegues el televisor o sents la ràdio, que te'ls trobes plantejats, que és la vida de cada dia de la gent, siga la gent nostra, siga la gent d'un altre país, siga el que siga. A tu t'atrau la realitat. Exactament. Buongiorno. Buongiorno. Què vas despensar quan vas conèixer a Fuster personalment? La primera vegada va ser l'any 82 i me va espantar moltíssim perquè tenia davant el gran Fuster i jo era un pobre estudiant de tercer cicle fent investigació. I clar, jo estava molt cohibit i això era... Jo vaig quedar contentíssim i feliç d'haver conegut el gran mestre. L'assaig de vegades s'ha menystingut, no? Això és un error increïble. I figures, autors com Joan Fuster, precisament ens ajuden a entendre l'importància de l'assaig, transformant-lo en un gènere absolutament assequible a qualsevol lector. El lloc que li pertoca a Fuster és precisament dins del cant europeu, per aquesta capacitat seva d'expressar, reflexionar sobre la seva experiència, l'experiència del seu temps, de la societat del seu temps, la valenciana, però al mateix temps de transcendir tot això. L'intel·lectual, que per mi correspon més a Fuster, és George Orwell. Els dos van estar presents sempre amb el seu poble en tot moment. I aquest esperit de rebel·lió que els dos autors comparteixen per a mi és fascinant, no? I els dos són exemplars d'un moment de rebel·lia en el segle XX. Jo el posaria dins del cànon dels pensadors ibèrics en una societat marcada per l'opressió asfixiant, que han sigut capaços de resistir i explotar en contra d'aquesta opressió constant. Era capaç de dir, no, jo penso el que penso i estic disposat a pagar el preu de fer-lo. Defensar la por és potser la cosa més difícil de la vida. Deixa d'escriure poesia i passa a l'aforisme. I és, d'alguna manera, això és el camí de l'evocació a la provocació. En cada moment, el que buscava Fuster és això, la provocació, la sorpresa. I
cada frase, bàsicament, buscava despertar, interessar i provocar. Perquè si no hi ha provocació, no hi ha reaccions. Dins una bassa d'oli, qui provoca? Tira-hi una pedra a la bassa d'oli. Bueno, d'acord. Quan tu vulguis. Tots, si arribem a tenir raó, la tenim a mitges. M'odien, i això no té importància. Però m'obliguen a odiar-los. I això sí que en té. Frequently, in fact, almost always, keeping quiet is also lying. És útil que tinguis sempre una obsessió o una altra. Això et distraurà, cabró. Esto es de Groucho Marx. Diu, no aconselles a ningú que no faça una cosa, si no l'has feta tu abans. Ni li aconselles que en faci alguna, si tu ja l'has feta. Però, per poc que pugues, no aconselles mai res. Tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Entre el bé i el mal, podríem aspirar a l'alegria. Que maco. El aforismo es precisamente uno de los medios que usted emplea para transmitir, para expresar su pensamiento. ¿Hay alguna génesis particular de esos aforismos? Siempre sobran palabras, siempre sobran palabras. Y estoy cansado de decirlo, que en toda la literatura sobran palabras. Es decir, el señor Tolstoy podía haber escrito La guerra y la paz con bastante menos tinta y bastante menos papel, y habría salido ganando bastante todo. Al vent, la cara al vent, les mans al vent, els ulls al vent. Vaig presentar la primera actuació pública del Raimon com a cantant en català en una taverna de València, on va cantar per primera vegada la cançó al vent. Tots, tots plens de nit, buscant la llum, buscant la pau. Un dia ve el Raimon i diu, escolta, mira, el vent, la cara al vent. Pele, això està molt bé. Però nosaltres el vent, la cara al vent. I no sé si va ser l'Eliseu o algú de la facultat, va dir, escolta, si tu cantares, perquè jo havia cantat així per lligar, per aquestes coses anaven bé. I total, que jo vaig dir, sí, 40 duros, bueno, ràpid, ara mateix. Tots, tots plens de nit. I si vaig fer tota la setmana, però jo anava amb beques, jo estava estudiant amb beques. A casa no teníem el duro. I a la gent es va quedar parat amb això. Primera que cantés en valencià, que no s'estilava, veritat. Al vent del món. La seva veu ha contribuït moltíssim a trencar aquests vells prejudicis de reticències que hi havia entre els diversos països catalans a base de la seva fonètica. Així tenim ara una major base de comprensió mútua i crec que ja s'ha acabat allò del valencianet. I nosaltres ho cantàvem en valencià. Nosaltres no feien l'accent de Mallorca quan cantaven les cançons. No entenem pas què serà el nostre. I nosaltres ho dèiem així, no de nostre ni nostro. Nosaltres ho cantàvem ben igual que ell. Home, amb els Fusteres va arribar un tipus d'amistat d'amic gairebé de mig germà, m'entens? Jo consultava moltes coses, ell me'n consultava. No sé, era al mateix temps com de la família i al mateix temps com una persona que t'indicava al tanto en això, que et pots equivocar. O això que has fet està molt bé, però podria estar millor. I a més, una amistat fraternal. En aquell moment, al principi dels 60 fins als 70 i molt, es crea un nucli intel·lectual de país brutal, potentíssim, d'escriptors, novel·listes, poetes, pintors. Això era allò que s'ha dit el fusterianisme.
diguem, com una mena de Platón, estava obert allà a que la gent li consultés les coses. Això ho ha tingut sempre i ho ha fet amb gent de tot tipus. Lo millor de Fuster van ser les nits de casa Fuster, sense dubte. Era una institució perquè repassaves la vida del país des d'un angle que habitualment no feia ningú. Normalment anàvem primerament a sopar i després es quedàvem a casa xerrant i prenent whisky. I eren tertúlies en les quals parlaven de tot. Nil humanum alienum ame puto, que deia ell, bueno, que deien els llatins, res humà només alien, li agradava tot. Parlava tothom una miqueta, no hi havia res en concret. Parlaven del que passava, del que s'havia llegit, no hi havia allò, anem al tema tal i anem... No, era molt espontani. Qui solia parlar molt i bé era ell. Un gran conversador, a voltes parlava i després assenyalava, demanant a veure què pensàvem els altres, sempre mantenint un respecte, o quasi sempre. Perquè a voltes jo he vist que sí, se n'ha passat en bromes, però crec que ho feia aposta, això, per veure, temptar a veure com era la persona. Jo no recordo dones en aquelles tertúlies. Igual després sí que hi serien, però allò era una cosa d'homes. I no m'havia fixat mai. Sí, sí. És que no n'hi havia. Hi havia Maria Benito, que nosaltres feien de broma, que s'havien fet nòvios. I, bueno, i l'època era una època d'homes, bàsicament. No, aquí a tot arreu. Conviccions. Jo sempre he dit conviccions en el de tida, però poques. Les necessàries per al món, l'altre deixa un marge de llibertat. En els anys 70, per un costat, vivíem en una ciutat que despertava a la marxa, al rock, a la reivindicació, a totes les reivindicacions, totes, feministes, gais, anar contra el règim d'una manera molt festiva. En aquest sentit, és una València viva. I al mateix temps una ciutat trista, grisa, horrible i franquista, amb un nivell de repressió fortíssim, amb un nivell de reacció encara del franquisme enorme contra tot allò. Fuster vol canviar socialment el país, però també políticament, per això s'implica en els moviments antifranquistes i per això després intenta influir en l'esquerra valenciana, catalana i espanyola perquè hi hagi un trencament respecte al franquisme i no solament una reforma, no? Jo soy de los que creen que el intelectual no puede no ser político. Continuava sent el gran activista, el gran motor. Continuava sent la persona que estava en tot arreu. La seva casa està oberta per a tothom, especialment la gent que busca un canvi en contra del govern de Franco cap a postures d'esquerra. El País Valencià serà d'esquerra o no serà, és una frase famosa d'ell que va dir en més d'una ocasió. Què volia pel País Valencià? Que ell pensava que junts amb els catalans i els balears, però junts amb els catalans, hi hauria un motor unitari que era l'única manera de salvar-se. Per això diu, ens recobrem la nostra unitat o serem liquidats com a poble. El problema que teníem aleshores en els països catalans era la disconformitat entre els països. I en això Joan Fuster sí que va intervenir bastant. I el que va aconseguir és esborrar part de les coses que no tenien importància i fer que s'unificassin les essencials. Diguem en paraules maques, llibertat. La llibertat què vol dir? Home, la llibertat de poder ser com volem ser. Punt. Personalment, m'inclinaria per una solució federal i, a ser possible, confederal. Però esperar eso ahora y aquí me parece que es como pedir peras al olmo. Ya me contentaría con que de la actual o próxima legislatura saliese una fórmula autonòmica, razonable i àmplia. El Fuster plantejava la situació del País Valencià i més àmplia dels països catalans. I això la dreta no va, vaja. Això era un desastre més absolut, oi,
Era l'enemic número un, evidentment. Ells eren espanyoles, espanyoles, i això de valencianos els tocava els collons. Valencianos todavía, però valencians i menys catalans, bueno. Què va ser la batalla de València? La batalla de València no va ser cap batalla. La batalla de València va ser una derrota, sense batalla. És una definició que no pot ser de l'esquerra, que ve de la dreta. El mateix concepte de batalla de València posa en peu d'igualtat a dos bandos que no eren tals. És a dir, n'hi havia uns que pecaven i uns altres que rebien. Realment va ser tot un conjunt d'atacs violents i de pressions il·legítimes contra les persones que volien construir una societat democràtica. Jo crec que la transició democràtica en general a l'estat espanyol va ser molt violenta, contràriament al que diu el discurs oficial sobre la transició. Al País Valencià hi hagué un especial acarnissament de l'extrema dreta contra la cultura, i això es va manifestar, per exemple, en bombes continuadament a les llibreries. Amenaces, insults, agressions... 3-4 va tenir 18 bombes. Es diu aviat, eh? 18. No podies viure, no sé ni com aguantàvem allà. Molta gent, que érem mestres, com jo, en una escola que ensenyava en català, havíem rebut agressions, periodistes per publicar determinades coses. Vull dir, és un moment de molta llibertat de l'extrema dreta en el carrer. Hi hagué bombes contra Manuel Sanchis Guarner, hi hagué l'assassinat de Miquel Grau a Alacant. Va ser una discreta massacre. On vam anar eixa nit a casa Fuster, Vicent Salvador i jo. I es van fer les 4:30 de la matinada i continuàvem xerrant de literatura. Fins que van sentir un so terrible. Vam eixir corrents al carrer i vam veure que la reixa, eixint des de la porta a mà esquerra, havia explotat una bomba. Junt amb nosaltres va eixir molta gent que vivia en aquell carrer o dels voltants. Ningú havia vist res. I em giro jo i veig que darrere mi, en l'altra finestra, eixia fum. I vaig veure, efectivament, que hi havia una bomba així de gran. Vaig començar a dir fum, fum, i van començar tots a córrer. I només entrar dins de la casa va explotar. La matinada de l'11 de setembre de 1981, Joan Fuster estava en el corral de la seva casa, a l'interior, de tertúlia. Dos terroristes col·locaren una primera bomba i la seva funció era que esclatara per a que Fuster, que ells pensaven que estava dormint, eixira a veure què havia passat, i en aquell moment estava calculat que un segon cartutxo de dinamita, però de 2 quilos de goma 2, esclatara en la finestra de l'esquerra i el matara. I aquesta nit varen anar a matar a Joan Fuster. Aquesta inspiració de Jaume Pérez Montaner va evitar una enorme massacre. Fou una tensió molt gran.
i per qüestió de segons m'haguera matat a mi i a diversos dels veïns que estaven al voltant. Dins de casa, tots fotudíssims, i a les 8:30 vam anar al quartel de policia. Ens van fer preguntes, jo penso algunes completament fora de lloc, però no van fer absolutament res de cap intenció de dir que anaren a buscar els autors de les bombes. La brigada policial no va practicar detencions, no va fer interrogatoris en els àmbits on se podia haver trobat els possibles autors. Els fets es varen qualificar com un simple delicte de danys, és a dir, com si s'havera intentat trencar una finestra. El contrast és extrem entre la gravetat d'un atac terrorista i la mínima actuació judicial i policial sobre els fets. La policia no va investigar en aquell moment l'atemptat perquè des del primer moment tenia constància de l'autoria i d'una altra cosa molt important, que és de la procedència dels cartutxos de dinamita goma 2. La goma 2 en aquella època només les tenia l'exèrcit espanyol. Es podia tindre també ETA, però ETA segur que no fou. La més alta probabilitat sobre l'origen de la goma 2 és que tinguera la procedència de sectors de l'exèrcit. És interessant llegir entre línies dels pocs informes policials que Fuster era un element perillós per a la Unitat d'Espanya. Era l'intel·lectual valencià més prestigiós i actuar contra Fuster era intimidar totes les bases d'aquella societat democràtica i a favor de l'autogovern del poble valencià. Què creus que és el que va passar en realitat? Home, la dreta, i això, un cert tipus de dreta, això, si vols que te diga la veritat, quatre fills de puta. És així, oita. No hi ha més, perquè matar a una persona perquè no pensa com tu, té collons, eh? És molt fort. Pensa que ell era com una pedra dins una sabata. Era com una pedra dins una sabata. I què fas? O treus la pedra o talles el peu? Fuster em va dir un dia, escolta'm, jo l'únic que he fet és escriure. Com me contestaré una bomba? I això no ho va pair mai, eh? Volíem canviar la societat, però davant teníem altres grups organitzats, autènticament salvatges, disposats a arribar a l'assassinat. I, per tant, actes com el de Castelló, per a confortar a les persones perseguides, són d'una importància catàrquica, no? És un homenatge organitzat per Acció Cultural, que era, diríem, la força civil més organitzada que tenia els recursos per a mobilitzar a la gent. I el seu responsable era Eliseu Climent, no? Estava a punt de lo de l'Estatut. Parlava ja de l'aprovació de l'Estatut. I aleshores vam dir, anem a fer una cosa en acte a Castelló, Fuster, llac, res més. L'Eliseu que em truca. Lluís, que hauríem de fer una cosa, per què? I em dona totes les motivacions. I jo, hey, però què? Jo sempre li deia que sí, eh? Quan algunes vegades em diuen, és que tu l'utilitzaves, no, i tant, és que vull ser utilitzat per aquestes finalitats. Veure tota aquella plaça plena de senyeres amb el crit País Valencià, Països Catalans, era una cosa única. La plaça estava pleníssima. Recorde que un gran entusiasme, tant per les cançons, per l'ambient, pel discurs de Fuster. Va ser un dia molt especial. Crec que va ser un
recital que va marcar en el País Valencià. Venim del nord, venim del sud, de terra endins, de mar enllà. Estàs allà cantant i dius, bueno, això és un recital? No. És una manifestació? No. És un homenatge a aquest home? Tampoc. Hi ha una mena de... I al mig de tot això, en Joan Fuster té un discurs fantàstic. Que contra les maniobres hostils al nostre idioma que hi ha en marxa, el poble valencià conscient alçarà la resistència més decidida i més clara. Un discurs molt, molt, molt sentit, alhora molt ferma, molt militant. Davant d'un atac tan bèstia, Fuster va traure el més ferm d'ell mateix. En realitat, o ens recobrem la nostra unitat o serem destruïts com a poble. O ara o mai. Fuster fa un discurs molt curt, però que torna a dir allò de l'ara o mai. I tenia tota la raó. Va ser un aplec festiu. Però jo ja feia temps que tenia una sensació de que el valencianisme polític havia perdut i que nosaltres ja, la gent que volíem un país digne com Fuster, ja només ens limitàvem a fer un dia de festa pel carrer. Com els bous, no? Una vegada any permeten que els bous isquen aquí, s'esbraven una mica i tal, i després els bous ja no tornen fins l'any següent. Que és el moment final d'una transició i d'una esperança que després acaba com acaba. I que Fuster ho va acusar tancant-se a casa seva, eh? No era l'estatut que Fuster pensava que hauria de ser, perquè era un estatut completament descafeïnat, la possible nacionalitat valenciana quedava completament aiguada, no? Està clar que no hi havia una majoria de forces polítiques a favor de les propostes fusterianes i per això alguns dels plantejaments de Fuster se varen quedar pel camí. Jo penso que Fuster buscava un autogovern valencià amb moltes connexions amb altres territoris de parla catalana. Fuster va fer un article dient que l'Estatut era un cagalló legislatiu. Ixa és l'època, diríem, en què Fuster està més enutjat, més enfadat. Ja té 60 anys, és un home cansat, cansat de fer el paper social que se li demana, que ell creu ha fracassat, i ell d'alguna manera se sent desplaçat d'eixe món. Tenia una baixada íntima, personal, sobre el món que ell havia ajudat a crear i a transformar. Fuster, això, jo crec que li va tocar molt, es desanima. Es desanima, hi ha una noteta aquí curiosa. La trobaria. Vull anar-me'n de tot. Eliseu, me li crea la carta a mi. De tot. Vull dormir, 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 i no firmaria més papers. Et demana que et facis càrrec de tot això. I la carta, sí, la carta terrible. Després, més o menys es refà, però ja d'una manera que mai ja és Fuster plenament. Per perdre mi, poden haver perdut altres coses, jo no. Hosti, jo no m'havia compromès a ser eternament el pare de la pàtria. No era això, companys, no era això pel que varen morir tantes flors, pel que varen plorar tant senet. Veure el panorama del seu país segur que el va desangelar moltíssim, desesmar, no sé com li vulguis dir, eh? Però va desaparèixer molt dels àmbits públics, sí. No és això, companys, no és això. Bé, esta és una cançó de Lluís Llach que va escriure, crec que en un moment molt determinat, en què la transició
va ser tot una traïció, més que una transició, no? A mi això me recorda com que sempre que hi ha com una esperança de canviar el món, pareix que després de la revolució sempre hi ha com una ressaqueta que les coses no han sigut tan bones, no? Com me recorda molt, m'estava venint molt al cap el que va passar el 2011 del 15M, que també va haver una revolta... Que pareixia que sí. Sí, i després tots ens vam quedar com dient, companys, no era això, era una miqueta més que això. Jo me'n recordo d'una casa que feia fred. Molta gent que l'ha criticat ha viscut sempre en calefacció. No és una cosa menor. Jo, si tinc fred, sóc incapaç d'escriure ni una ratlla. Vostè viu en unes condicions, en fi, dures, dures. Externament podria ser de pit fort, però en el seu interior crec que havia de sofrir molt. Crec que havia de sofrir molt. Ah, era divertit, era picaró, però crec que tenia una bona batalla en el seu interior. Se'ls va ocórrer a la meva facultat contratar a Fuster com a professor interí. Fuster va acceptar i, mentre li van dir que fera la tesi, perquè ells cursos de doctorat sí que els tenia fets en la Facultat de Dret, eh? El fet d'entrar en la universitat fa que cobre un sou regularment i, a poc, va deixant d'escriure i decidís no donar entrevistes. Ell havia dit una vegada que morir-se deu ser deixar d'escriure i va continuar fent cosetes, però ja molt poc. Està a la universitat i fa uns anys més del que li correspondria per jubilació, precisament per aconseguir una jubilació. I parlem d'una jubilació precària. Aleshores, mentre estava a la universitat, ella veia que sí, que durant uns anys, però després què li quedava? I bueno, és una angoixa que el perseguia. No ho explico públicament, això, eh? Però me n'assabento i... és que no ho dic mai. Bé, me n'assabento i truco a l'Iseu. Jo tenia un llibre que era, em sembla que el màxim ventes de 3 i 4, que deia Cançons i poemes del Lluís Llach o no sé què. I li vaig dir que totes les idees d'autor anessin en ell. I no ho va saber mai. No va saber mai fins que es va morir. Cadascú va ajudar com va poder, eh? Van ajudar moltíssim. Jo amb qui no tinc cap mèrit especial. Jo em guanyava bé la vida, tenia uns recursos que m'arribaven així i ja està. Ell està 4 anys que no fa cap entrevista, que no apareix en públic, i de sobte un dia apareix una entrevista de Vicent Partal i de Salvador Enguix en La Vanguardia. Jo dic, ostres, i li truca per tal i li dic, ei, Vicent, Fuster, sí, dona entrevistes. Ens l'ha donat. I aleshores dic, pues jo també, home, jo vull intentar-ho. Havia aconseguit una entrevista al diari La Vanguardia. Aleshores, a partir d'això, jo li vaig proposar, dic, mira, jo vull fer un llibre d'entrevistes amb tu. Jo anava cagat. En Fuster sempre anava una mica cagat. Tu havies d'estar amb una agilitat mental. Una de dues, o tu eres tonto i vas allà a veure si és més llest que ell, o vas a aprendre, però al mateix temps espantada que, no, que el primer tall que et pegui per qualsevol tonteria que digues, perquè te la pillarà segur, segur que te la pillarà. A mi em va rebre amb les sabatilles, amb el pijama, i sí que recordo que ja no hi havia whisky, que havia estat l'element etern i perenne en totes les vegades que jo havia anat allà. Ell tenia un gin tònic. Me'n va oferir i li vaig dir, però què fas? Diu, fill meu, el metge, si vull viure més, he de deixar de beure whisky i he de beure aquestes coses. Bona nit. El programa literal s'ha traslladat a Sueca per parlar amb Joan Fuster.
Benvingut a Literal. Gràcies. Per què tu, que has tingut sempre una voluntat d'incidència en la societat, i a través de la premsa i de revistes, com és que des de fa ja uns quants anys, en certa manera, t'hi negues a, perquè jo sé que t'ho han demanat molta gent, t'hi negues a col·laborar en els diaris? Si el fas l'ànimo, que jo em vaig morir fa quants anys... Com... No podríem fer aquesta conversa. No parlaríem d'això i seria tot un episodi pòstum. I ja està. No, bé. Escolta, ha... Si jo hagués pensat que la veia de convèncer, no li hagués fet l'entrevista. No, ens coneixíem molt. Érem molt amics i jo crec que ell sabia que patia del cor i que això podia ser en un moment o altre clec. I possiblement ell en un moment determinat pues, pensaria que, bueno, que com això pot passar en qualsevol moment. La primera conversa jo li dic, ho saps que ens ha costat convèncer-lo. I diu, per què dius això? Ma casa sempre ha estat oberta per als amics, simplement que ara ja no faig el mateix horari que feia abans, etc etc etc. Li pregunte que per què m'ha costat tant i me diu, no, és que jo estic mort. Per què vas decidir morir-te? Per què? Perquè estava fart. No tenia cap interès, massa interès en els cars, pel que s'ha de voler. Era diumenge. Marisa, la nostra filla i jo, veníem de València de veure la professora del Corpus. I arribem a casa i a la porta de ma casa estava mon pare. I dic, i què feu així? I diu, que no t'has enterat que s'ha mort Fuster? Dic, com? Diu, ho acaben de dir a la televisió, s'ha mort. Dic, com que s'ha mort Fuster? Dic, però si he quedat en ell el dimecres. I va ser un xoc terrible. La notícia de la mort de Joan Fuster va anar escampant-se a poc pel poble. Als 69 anys, li sobrevindria la mort d'un atac al cor. Que vaig quedar-me de pasta de moniato, perquè, evidentment, no ho esperava de cap manera. Jo l'havia vist fer un mes, estava molt bé. Fuster estava una mica delicat del cor des de feia temps. Però no ho deia ningú. Van quedar de pedra. Vam agafar el cotxe i vam anar a Sueca. Vam veure a Fuster en el llit. En un moment, Isabel volia fumar. Vam veure que no portaven cigarrets perquè vam eixir en presses. I Palacios diu, no preocupes. I va anar al llit de Fuster a la tauleta de nit i va traure el paquet de Winston que estava fumant i li va dir a Isabel, queda-te'l. Joan Fuster escribió como epitafio posible: aquí yace Joan Fuster, murió como había vivido, sin ganas. Seguiría poniendo ese epitafio sobre su tumba. No que me falten ganas de vivir, ni que desee morir, ni todo lo contrario tampoco. Pero es esta actitud un poco escéptica ante la vida y ante la muerte, y eso lo mantengo. Si el epitafio, cuando me muera, me da igual lo que le pongan sobre la tumba, ¿comprende? Si quieren poner eso, lo pueden poner. Ya está. Jo crec que tots els que estem com en l'àmbit literari valencià tenim una certa influència directa o indirecta perquè hi ha molts fusterians i moltes fusterianes i és el que defineix la nostra idea d'intel·lectual, crec. I jo crec que també en l'actitud, no? En el tema del seu escepticisme, posar en dubte tot, crec que és una de les lliçons més grans que ens ha llegat. També m'agrada molt quan a mi se'm critica
que sóc molt dispersa, que faig moltes coses, que sóc moltes tauletes, músic, escriptora, no sé què, professora, youtuber... Pense, si Fuster parlava de tot i ningú... Al principi el criticarien, però al final ja no el criticaven. I també que trenca un poc, no?, en la imatge que se sol tindre d'aixòs intel·lectuals que sí. Senten càtedra. És que jo, de fet, el que vaig dir quan vaig llegir els aforismes és que seria un tuit star. O sigui, Fuster seria el que fa tuits divertits i que tot el món és com, buah, soy jo literal, pues és que... És... Els aforismes de Joan Fuster era tota l'estona. Buah, és que sí, eh? El País Valencià d'avui en dia és fusteria. Totalment. Sense Joan Fuster, el País Valencià no seria el que serà. Fuster, d'una província, va fer un país. I un país sense complexos, i això ens va fer a tots més rics i més lliures. Que el País Valencià no és el que volia Fuster? Pues, clar que no. El model d'escola valenciana, el model de televisió, el model d'associacionisme cultural, tot això, diríem, podem dir, és fill del fusterianisme? Sí. Som com Fuster voldria? No, radicalment no. Passats 100 anys del seu naixement, no hem aconseguit ser el país que volia Fuster, però alguna cosa hem millorat. Jo crec que ell ara em diria, ostres, tu, mira, això ha xutat, això ha xutat. Qualsevol persona que es preocupi una miqueta de saber si és valencià, d'on ve, què fa, ha de conèixer el Fuster. Fuster és universal de la mateixa manera que Orwell és universal, no? Ha sigut un privilegiat. Viure al costat d'aquest senyor durant anys i anys i anys és un privilegi. Jo soc fill de Fuster i per a mi el Fuster ha estat la meva guia, eh? I estic content per això, estic molt content. És el senyor, no? Aquest gran senyor de Sueca, com una imatge, diguem, que estic segur que en el País Valencià i els Països Catalans serà una referència per sempre. Nosaltres us passarem, jo crec que ell no. Què és el fusterisme, senyor Fuster? Jo no tinc ni puta idea de què és el fusterisme, tu. Crec que m'expliques. L'home nou també fou un xiquet i de nom li diuen Joan. Si tens un fill o filla, ensenya-la a ser lliure, encara que siga a costa teua. Pels carrers de Sueca corria, jugava, saltava i berenava. Pels carrers de Sueca plorava i aprenia. Creixia i estimava. L'home nom també fou un al·lot i de nom li diuen Joan. Moltíssimes gràcies, Fuster. A tu. Ja hem acabat? Ja hem acabat. Vinga.